Jo he vingut cada dia aquí, a tu calla, a cantar, a llegir, i a denunciar, a denunciar, a denunciar, a denunciar, els assassins s'han de denunciar. Ja s'han denunciat els assassins, ja s'han denunciat, no serà una cosa. Perquè no creen una comissió d'investigació. Perquè no creen una comissió d'investigació. Perquè han sigut ells. Perquè a l'Anxati els han portat el CNI d'Espanya. El CNI. Jo soc víctima del terrorisme, sí. Perquè soc català. I van venir aquí a matar catalans. Vale, ja està. Rucs, que sou una panda de rucs. Hipòcrites. Mataran i falsos. Si apareu el cul als assassins. Falsos. Collons. Defensar el feixisme aquí. Van venir a matar catalans i van matar tot el que van poder. No teniu vergonya de respectar la ciutat, no teniu vergonya. Tu calla, què dius? Calla, home, tu què putes ets? Tu ets un puta espanyol de merda. Tu ets igual que ell. Tu ets igual que la Guàrdia Civil. La respectem.